Una vegada més ens enfrontem a la incertesa total i absoluta, perquè anem a veure uns salts d'aigua que no en parla ningú. i no sabem si són grans, si són petites, si són mitjanes, si són un trunyo. Estem arribant a l'orfenat dels ximpanzés, a veure què ens depara el futur. Sí, en teoria hi ha un lloc per dormir a dins de l'orfenat, però clar, també diuen que tanquen a les 3, llavors... Welcome to Chimwe Life. 5 quilòmetres. Chimfusi. Sortir del... com es diu? Chimfusi. Chimfusi ximpanzé orphanage. No ens ha agradat tant com el drill. Aquell que vam anar allà... Espereu que ho apreto una mica. Això se m'escorreix. No ens ha agradat tant com el drill ranch que vam anar allà a Nigèria. També hi havia ximpanzés. A part que són diversos projectes, que aquest concretament va començar amb uns overlanders que van passar per aquí. La gent gran, així com nosaltres, i van començar a investigar i van fundar aquesta reserva. És un projecte de la família dels mandrils i aquest matí ens hem despertat rodejats aquí a la Noe i aquí tenim els drills. El vaig xorrar fora, Això de tot. Tothom està super involucrat. Aquesta gent fan una feina molt guapa. Per què? Segurament és perquè la gent que ens ha acompanyat amb l'explicació del que hi havia ens han explicat ben poca cosa. Hi havia dues zones diferenciades, una és un orfenat i l'altra zona és un lloc on tenen ximpanzés més adults. Nosaltres perquè som molt preguntons. Clar. No tenen una explicació com la que tenen allà al Drill Ranch. Exacte. Com ha sigut això? Al final sempre és la mateixa història, Uns alemanys. Sí. Uns senyors alemanys que van venir aquí fa uns anys, volien posar aquí una granja i de més. I un dia els va aparèixer un tio que els va portar un ximpanzé malferit. I a partir d'aquí va començar tota la història. Llavors van crear un refugi per ximpanzés. Són ximpanzés que venen de tota l'Àfrica, bàsicament. També en venen de zoos d'Alemanya. La meva postura dels zoos era molt dolenta i des que estic aquí a l'Àfrica ha millorat. Sí? Per mi sí, perquè estem veient que els zoos al final també són com una manera de... De refugi. un refugi. Si perquè... estan bé, clar. Clar, evidentment, si és un zoo de merda, doncs ja no. Però què passa? Que els animals cada vegada tenen menys espai, que els humans els estem menjant tot el terreny i llavors no tenen la possibilitat de viure. Llavors els zoos, que no és la millor opció, però sí que és veritat que és una manera de que aquestes espècies... Ja, que clar, viuen en llibertat. Clar. És molt millor per nacional, però no, viuen al seu hàbitat i... Avui en dia la millor opció són els parcs nacionals. Aquí a l'Àfrica n'hi ha molts i de moltíssimes hectàrees. I viuen amb llibertat. Nosaltres creiem que és l'única opció avui en dia de que hi hagi animals salvatges, lliures. Llavors hem visitat aquests dos espais, tenen com a 150 ximpanzés, tenen un espai gran per viure, de 40 hectàrees, 50 hectàrees, no? Sí. Tenen en tanques electrificades, ens sobta. O sigui, són tan agressius que a la zona no s'hi posen a menjar i tenen electrificat. tenen molta por. És un dels animals que he vist aquí a l'Àfrica que li tenen por de veritat. I res, ara ens n'anem
si arribem a un càmping. A veure si arribem. Perquè està com a 3 hores. Sí, 3 hores. Si no arribem, doncs acamparem lliures, ja està. A veure, passem a l'altre carril. Sí. Ja fa rato que és un desgavell, però ara... Sí, fot-li. Ah. Ràpid. Bueno, És que no aquí... tenim un boli de nosaltres, tenim 4x4... O sigui, ja us explico això fàcilment. No sé Sí. com explicar-ho. És que És és com un altre món. Exacte. Això sí que és un altre món. Perquè normalment el nord i el sud són diferents. Però Perdó, és que el d'aquí és estratosfèric. estratosfèric. És estratosfèric. Això són unes ciutats aquí al nord de Zàmbia on el panorama hi ha empreses xines que ocupen hectàrees. Hectàrees! I camions i trànsit i mercaderies amunt i avall i Però és que són camions i camions i camions. maquinària... Xinesos per tot arreu. Però per tot arreu. I hotels xinesos. Bueno. Xina Mall, aquí a la dreta. Increïble. Sí. Increïble. Ens estan dient que són 20 milions de persones. Aquesta ciutat que acabem de passar, aquestes, perquè són dues ciutats lligades, fa quilòmetres i quilòmetres i quilòmetres que portem passant aquestes, plenes de gent. Aquí hi ha milions de persones vivint. I ens diuen que en tot el país hi ha 20 milions. No tenen ni idea. És que, bueno, no sé si ens enreden voluntàriament, però no. Aquí són més del doble. Més del doble. Tremendo. Vámonos. Tremendo. Jo trobo que hi ha un debat molt interessant, o que trobo jo que seria molt interessant, que és parlar del tema demogràfic. Perquè això... Com ho pensem fer? Home, això se n'ha anat de les mans. O sigui, nosaltres vam viatjar aquí a l'Àfrica fa 15 anys, i com eren les ciutats? Ah, i com són ara? Això s'ha desfermat. Però jo em pregunto com... O sigui, perquè aquí tots ho solucionem amb el que ho solucionem. Amb un cotxe elèctric. Amb un cotxe elèctric. Però... Els cotxes elèctrics necessiten uns recursos per fer-se. Estan tots aquí a l'Àfrica, tots els recursos. Jo, expliqueu-m'ho vosaltres, jo soc molt curtet i no ho sé. Veig les coses i pregunto coses. Però la solució no la tinc. Tu no, la tens? Jo no. És sorprenent. Quan viatgem és per veure què collons passa. Volem saber què passa. Nosaltres volem saber què passa. Anem a passar un checkpoint. Bueno, avui arribem de nit. Molt de nit. Amb un campament que tenim senyalitzat. A veure què tal. Càmping. Estem anant per un caminet. Ja s'ha fet molt de nit. No sé si veieu la lluna. Sí que es veu, sí. És plena total i és espectacular. Doncs demà us ensenyem aquest campament, a veure què tal. Acabem de posar aigüeta en aquesta font.
Sí. Anem per aquí. És unes blanquetes, no? Sí, són blanquetes, exacte. A veure si ens aclarim, perquè ens hem fotut amb una mica amb una pista i no sabem com sortir-ne. A veure com entrar dins el poble, per aquí hi ha la carretera principal. Exacte. Aquí què passa? Portem 2 dies de carretera, bueno, carretera o pista, un dia de carretera terrible, amb camions, molts camions, de veritat, molts, moltíssims. Llavors vam decidir de no anar per la carretera, perquè a més és molt perillós, no perquè condueixin malament, sinó perquè hi ha molt de trànsit, la carretera està molt mal asfaltada i te va portant cap a on ella vol, no cap a on vols tu. No sé com explicar-ho, és com si estigués derritida. Hi ha com roderes dins de l'asfalt. Exactament. I a part d'això, no hi ha vorals. És molt estreta. Passen camions molt grossos, furgoneta... M'ha tocat el cul. No veig per on estic passant, Joder. Molt bé. Vaya tobogan. Vaya tobogan. Aquí hi ha com un riu. Eh. Poc a poc. Ah, que guai. I ara fotre-li una mica. Bé. Sí, ja m'ha trobat el riu. Ja en època de pluges no pot venir. No. Ens haguéssim quedat aquí aturats. Ens haguéssim dit, hòstia, i ara què? I ara què? Torna endarrere? Això en època de pluges m'esgarrifa. I el pitjor és que nosaltres ens haguéssim tirat, I fa molts dies ja que us volia dir que el Pep, el cotxe, va molt bé. No ho vull dir molt perquè, hòstia, ja tenim una mica de superstició, la veritat. Madre mía. ¿Esto qué es? Per on? No ho sé, perquè espera. Per què? Ah, mira, aquí aquests nois. Morning. Morning. Morning, how are you? How are you? Tu Chimbue? No, no es diu Chimbue, es diu un altre nom. Un moment. Chingombe. Okay. This way? How is the route? Is good or? Nimachamba kama mpape konde pale ndau nyapo. Pale ndau nyapo panta shindene. Na chamba kama mpape ko. No t'entenem. Na chamba kama mpape ko mufishe kwa po panta shipana na la mweba tinya pele. Pale ndau li pale. Pale ndau ni pale espacial na. Ah, que tu vols pujar al cotxe. Que tu vols pujar al cotxe. Sí? Sí? Va. Fes lloc. Farem amb això. Bueno, ja hem recollit un passatger que ens ha dit que sí, amb el seu, no té ni papa de parlar anglès, però amb les seves paraules ens ha demanat. Uau! Bueno, però és pedrós, és pedrós. Charquito. Ebe kan ndau nya.
reductora total i anar pujant a poc a poc. No, puc pujar. Tu creus? Jo crec que la reductora total seria una bona idea, sí. És així i així. Exacte. I ara a poc a poc. Això la tens. Aquí ja us asseguro que la gent no va a l'escola. Bueno, hem portat un noi uns quilòmetres, no sabia ni una sola paraula en anglès. Ni preguntar-li pel seu nom, preguntes superbàsiques, és que no en tenia res. Hello i bye bye. Ja. Pobre, tenia ganes de xerrar, Hòstia, sí, un que hem trobat amb ganes de xerrar i clar, ens parlava amb el seu idioma, és que no en teníem res. Li hem donat uns plàtanos, uns pans, ell ens volia donar Peix sec, peix d'aquests sec, que fan. o sigui que hagués sigut el millor manjar del món, tampoc l'haguéssim acceptat. O sigui... I aigua. I aigua. Vale, però n'hi ha poca, però a veure, per on he de passar? Espera. Per on he de pujar? Deixa'm mirar. Sí. Hi ha uns xics aquí. Com ho veus? És fàcil. Sí? Sí, sí, quan giris cap allà ho veuràs clar. Ah, Semblava complicat, però no ho és tant. Apreta l'embrague, apreta l'embrague. Si no se't calarà. Veus? Allà? Si ho deixes del tot. Doncs mira que nosaltres ens pensàvem que trobaríem una pista d'aquella ràpida com va ser la primera part. I ens estem trobant... No, explica-ho. és un caminet que cada vegada es fa més estretet. Anem passant per rius cada, 200 metres. És Sí. una zona super rural. És superaïllada, superaïllat. Sí, superaïllat. Hi ha molts poblets i no sé quan arribarem al destí perquè és molt, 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 molt lent. I són rius que hi ha alguns que estan secs i hi ha alguns que porten una mica d'aigua, però molt poca. Perquè és que si arriba bé aigua no ho travessem. Hem hagut de posar fins i tot el 4x4 total en un parell d'ocasions perquè era una pujada amb pedra complicada de veritat. El màxim que anem són a 35 km/h i el normal són 20-25. Sí, no podem córrer. Pararem quan sigui a dinar Exacte. i després farem una altra tanda de quilòmetres i quan se'ns faci, veiem que se'ns fa de nit, tornarem a parar, ja està. O sigui, això és... Aquí sí que és viatge. Sí, sí. No hi ha més. I cada vegada és més complicat. Cada vegada està més frondós, cada vegada hi ha més pedra. No sé com ho farem. No podem sortir ni a dinar. És que està frondós que no tenim espai ni per obrir la porta. No tenim cobertura, no tenim de res.